Hola a tots. Tengo el placer de presentar al segundo participante de esta sesión de hoy. Son arquitectas. Arquitectas es un estudio de arquitectura fundado en el año 2000 con sede en Sabadell, dirigido por cuatro arquitectos asociados, David Llorente, Josep Ricard, Xavier Rosmayor y Roger Tudor, que cuentan con un amplio equipo de colaboradores. Un trabajo intenso y una notable trayectoria ha merecido el reconocimiento de premios y publicaciones de destacados medios nacionales e internacionales. Con un claro concepto de arquitectura y una filosofía de trabajo bien definida, el estudio asume un compromiso que incluye desde lo social hasta las problemáticas medioambientales, con un marcado respeto por la participación activa de sus clientes. Para arquitectos, la eficiencia energética es una característica que haría estar presente en cualquier proyecto de arquitectura, no como un plus, sino como un elemento común exigible a cada nueva propuesta de edificación. Muchas gracias. Hola. Se sent, no? Sí. Jo ho faig en català. Bé, el principi que se'ns ha assignat i que ens sembla molt interessant, no sé el número dintre dels 10 principis, però és aquest, o sigui, què condiciona en relació a com perdurarà que un disseny sigui un bon disseny o no? Què determina que un disseny acabi perdurant? Per una banda, jo crec que en arquitectura la idea de perdurar s'accentua respecte a altres disciplines de les que avui es parlarà aquí. Per tant, en general, en arquitectura hi ha la certa preocupació per perdurar, pues sempre la tenim a sobre. També crec que no és obligatori perdurar. Les coses de vegades perduren i de vegades no. Però sí que està clar que a nosaltres ens interessa perquè finalment t'agrada que el que has pensat segueixi servint, segueixi tenint sentit, i en arquitectura això és bastant imprescindible. En aquest sentit, intentaré explicar, diguéssim, algunes de les nostres aproximacions a com intentem que l'arquitectura perduri. I en general, si hagués de fer com una espècie de resum molt esquemàtic, crec que el que procurem és anar a fer dissenys que es basin en aquelles constants que ens tornarem a trobar d'aquí uns anys. No? Hi ha una sèrie d'elements, per dir alguna cosa. La força de la gravetat seguirà sent la força de la gravetat durant bastant temps, potser no sempre, però durant molt temps. O la termodinàmica, o determinades posicions existencials que ens són recurrents i que són constants i que creiem que si el disseny s'ajusta a aquestes constants té més possibilitats de perdurar. El primer punt és l'espai primordial que intenta explicar justament aquesta part potser més existencial com determinats espais si compleixen o responen d'alguna manera a les preguntes més fortes que ens fem, per exemple, en aquest cas, quina és la relació entre nosaltres, els usuaris, i l'entorn, ja sigui com ens protegim, ja sigui com ens relacionem amb l'entorn. Probablement, si aconseguim una bona resposta, una resposta agradable, com intentem que sigui aquest espai d'aquesta casa, si aconseguim que aquest espai avui sigui agradable responent a aquesta pregunta de com em relaciono amb l'entorn, probablement d'aquí uns anys segueixi donant una resposta més o menys òptima a aquesta pregunta més existencial, més primordial, la que té aquestes coses més bàsiques que no canviaran. En aquest sentit, això és una casa molt senzilla que es defineix per... Ui, què és això? No hi ha puntero? No. Ui, no, esto no me gusta, no. Pues, bueno, són tres volums i entremig hi ha uns espais intersticials, que és aquests que veu a la primera foto. Això aconsegueix que la casa diferenciï dues qualitats molt diferents, en aquest sentit més existencial, un lloc protegit, més domèstic, són habitacions, cuines, etcètera, i uns espais transversals que es connecten generosament amb el jardí, que es poden tancar o obrir si és hivern o estiu, i per tant permeten ser, diguéssim,
per una banda tindries aquesta característica domèstica, protegida, diguéssim, on et sents una mica a casa. Això seria la cuina, i comences a endevinar que hi ha alguna diferent que passa, que no està pintat blanc en aquest cas, que és un espai intermedi que et connecta directament amb el jardí i que et dona segurament resposta a aquesta condició més primordial. Estic aquí, estic... És un espai, diguéssim, arquetípic, pràcticament, que podria haver-se segurament produït en diferents moments de la civilització, en diferents formes i materials. En aquest cas, el fet de no donar un acabat a la matèria, deixar aquests materials de construcció exposats, despullats directament, ens permet accentuar aquesta relació entre l'experiència i l'exterior, de manera que, d'alguna manera, tot el que t'envolta forma part una mica d'aquest paisatge exterior. Però probablement aquesta condició agradable més primordial, tampoc li passaria res si estigués enguixat, pintat, etc. Segurament seguiria complint aquestes condicions de la resposta més intemporal, diguem-ne. Un altre punt relacionat amb això seria la idea d'intentar resoldre els edificis amb els mínims elements possibles. A l'acabar intentant reduir el número d'elements, per exemple, a la casa anterior tots els espais estaven configurats per elements estructurals, siguin parets estructurals, sostres... L'espai no és res més que l'estructura. Quan aconseguim en els projectes que els elements facin més d'una funció, que això d'alguna manera potser la vida recent ens ha fet especialitzar molt, si tu aconsegueixes sintetitzar que els elements puguin fer moltes funcions, arriba un moment que podríem dir que són fonamentals, que són ja definitivament imprescindibles perquè són inseparables del projecte. En aquest sentit, això és un projecte d'un centre de recerca a l'Autònoma. És un edifici que ja és més gros, on aquesta resposta, diguéssim, en la relació, en com em relaciono amb el medi, és més sofisticada, és més gran, no és tant de jo com a usuari i l'entorn, sinó que aquí treballa molta gent. I en aquest cas, aquesta façana i tota la coberta és un mecanisme que no només és una façana en el sentit tradicional que et pugui protegir, o una coberta que et pugui protegir de la pluja i et doni una certa separació, sinó que incorpora una connexió amb el comportament de l'edifici i aconsegueix que aquesta relació entre l'interior i l'exterior sigui més adaptada, més sofisticada, i es va, d'alguna manera, obrint i tancant. Veieu que aquesta pell exterior està mig oberta i, d'alguna manera, pot estar 100% tancada, captant l'energia del sol i, per tant, escalfant-se a l'hivern, tot l'espai que hi ha darrere d'aquesta pell transparent, o perfectament obert i ventilant. Perquè, en el fons, l'edifici, els edificis, i concretament aquest, especialment perquè són oficines i laboratoris, però els edificis no sempre necessiten façana, no? Llavors, aconseguir que el mateix element pugui arribar a ser fonamental perquè incorpora realment la creació d'un clima interior i, per tant, contribueix directament al confort, és el que a nosaltres ens interessa i creiem que és el que permetria perdurar, no? Segurament els materials, les solucions concretes podran caducar, podran ser obsoletes d'aquí uns anys, però la idea, diguéssim, d'interaccionar amb l'entorn i de solucionar, d'incorporar el comportament, segurament pugui perdurar. En aquest cas, l'edifici té unes pells que, depenent de si és hivern, que seria a la banda dreta, o a l'esquerra, que seria l'estiu, aconsegueix un clima millorat, una espècie de primavera permanent, que a la vegada també es reprodueix per sota terra amb una pell que interacciona amb el terreny, i que els murs de contenció de terres no només són murs de contenció de terres, sinó que qualifiquen l'aire i milloren la temperatura de l'edifici, per tant, deixen de ser elements i passen a ser més fonamentals, estan participant en més funcions. Això es tradueix en això, no? Com,
com la temperatura exterior, que és la blava, queda millorada amb aquesta línia taronja que va pel mig, que seria aquesta primavera permanent en la que viuen els espais de treball, i la línia vermella, que és la superior, que és l'espai real on treballen les persones. I les ratlles que veieu verticals definirien quan la pell està oberta, que seria tot l'estiu, bàsicament, i quan la pell està tancada, que és tot l'hivern. No és molt sofisticat, és senzill. L'estiu està obert, a l'hivern està tancat, i entremig hi ha petites fases intermitges. Aquesta idea, aquest incorporar el comportament, el fer-lo fonamental, condiciona com es distribueix l'edifici. Aleshores, per dintre apareixen quatre patis que afavoreixen els sistemes de ventilació vertical per efecte xemeneia, i van apareixent els espais de treball pràcticament isolats, separats, mesclats entre aquesta espècie de sopa de clima millorat, diguéssim, que està sempre entre 10-15 graus millor que l'exterior. I al final el diagrama i el que podria perdurar és això, no? És un edifici que a l'hivern voldria ser així i a l'estiu voldria ser de l'altra manera. A l'estiu necessita dissipar calor, a l'hivern necessita retenir-se, contenir-se, tenir un factor de forma més compacte. Llavors, un element tan senzill com la façana permet gestionar això i crear el que seria l'espai primordial d'aquest projecte, que és aquest interstici, aquest espai entre capses de fusta on la gent té el lloc de treball assegurat, però entremig la gent pot treballar i pot estar convivint en aquesta espècie d'espai exterior bioclimatitzat, que s'hi pot treballar perquè s'hi està bé quasi sempre, per on circula l'aire. De vegades, jo sempre dic que he vist a passar papallones per aquí dintre. O sigui, realment és... aquí torna, diguéssim, aquesta part existencial. Et sents a l'exterior, sents que l'edifici desapareix, sents que realment pertanys també a l'exterior. I es van produint aquests intersticis amb els patis i l'espai propi de treball, que és, en aquest sentit tornaria a ser més domèstic, més recollit. El que passa després també és que, perquè les coses perdurin, de vegades una mica en la... I això és una posició poder una mica nostra, que trobem que els productes industrials, diguéssim, tot el tipus de materials que ens ha proveït la industrialització, d'alguna manera etiqueten o fan que els edificis pertanyin poder excessivament a una determinada època, a l'època en què va ser produït el material amb què va ser construït. I per nosaltres la idea de perdurar no només té significat d'avui en endavant, sinó també d'avui enrere, no? O sigui, nosaltres podem prolongar la vida o la capacitat de perdurar, creiem que també té un recorregut enrere. I en aquest sentit intentem, diguéssim, el que aquesta frase intentaria explicar, que és intentar humanitzar, que també connecta amb el que ha dit abans l'anterior ponent, intentar humanitzar la matèria. Això és una casa en el centre històric de Granollers, i per nosaltres humanitzar la matèria és aconseguir d'alguna manera contextualitzar. En una època on ens arriben materials seriats, repetits, idèntics d'alguna manera, aconseguir donar-los una resposta específica que respongui a coses concretes només d'aquest edifici, que són pròpies, que li donen la identitat, és el que crec que creiem que l'humanitza. És una casa complexa perquè va d'un carrer a l'altre, és molt llarga i gran, i la casa s'entén com una seqüència de diferents espais, alguns d'ells podrien tipificar d'aquest tipus d'espai primordial, que, amb diferents qualitats d'interior i exterior, diferents alçades, etc. Aquí veieu en secció una mica, s'entra per uns patis, per una banda els cotxes, per altres persones, i va tenint diferents qualitats en una seqüència que ara veureu. Però en quant a la matèria, o la idea d'humanitzar la matèria, diguéssim, tindria com dues dimensions. Una tipològica arquetípica, que tindria que veure amb com aquest pati, d'alguna manera, l'organització d'aquesta matèria ens remet
per diverses raons, segurament a coses anteriors al moment en què es va edificar aquest edifici. I alhora, diguéssim, la disposició dels seus maons ceràmics, que veieu que guarda unes relacions curioses amb unes franges, com unes estratificacions, que després us explico més bé, però que connecta també, per una banda, ens dona una idea de que això és específic, és concret, no és industrialitzat ben bé, malgrat les peces ho siguin, i per altra, ens remet també a una de les constants, que és la gravetat, no? O sigui, al final aquesta estratificació ens acaba connectant amb un principi ineludible, que és la gravetat. Aquí apareix, diguem, una seqüència dels espais i arribaríem a com està això organitzat. Són maons, tots ells industrialitzats, alguns més perforats que d'altres, i senzillament aquesta textura que veieu és organitzar les peces de més denses a baix i més resistents, a més lleugeres i menys resistents a dalt, passant per una solució específica on tenim les obertures, que necessitem construir unes vigues que estan fetes amb els mateixos maons armats amb uns cargols i unes històries. Això texturitza d'aquesta manera, donant resposta a una situació real, que és com es comporta la matèria en aquest punt, com l'estructura, què necessita l'estructura, on la matèria vol més densitat, no? I la combinació, pensem que en aquest sentit humanitzaria, diguéssim, li donaria temps, li donaria una sensació que fins i tot no et queda del tot clar si això es va construir tot d'una vegada o per diferents fases. I en tot cas sí que dona la sensació que potser que l'edifici no és nou, no està acabat d'estrenar, diguéssim. No tens clar del tot, en alguns aspectes sí, si l'edifici és recent o no tan recent, no? Transhistòric és un altre concepte que ens interessa, que és com, a l'igual que en aquest cas intentàvem, diguéssim, arrossegar l'edifici més enrere de quan va néixer, hi ha altres vegades que ens trobem edificis que d'alguna manera els podem prolongar, no? Els podem dir que han deixat el seu ús i que d'alguna manera els podem com ressuscitar, per dir-ho d'una manera, no? O els podem fer néixer perquè es va acabar la seva vida útil, com aquesta cooperativa a la Lleialtat Sansenca, aquí a Barcelona. Era un edifici històric amb la façana protegida, la façana calia conservar-la perquè estava catalogada, però tot a l'interior el podríem haver tirat a terra. De fet, l'edifici ocupava plenament tota la parcel·la i creava condicions higièniques i de qualitat baixes. Per tant, l'operació va ser fer aquest perforat i convertir, diguéssim, l'edifici, que era tot útil, crear-li una espècie de carrer interior aparentment menys útil, un espai bioclimàtic una altra vegada, que provenia llum i ventilació, i que això és com el vam trobar. I una mica l'operació inicial era aquest enderroc que permetia que entrés la llum. I la idea d'enderroc és la que persegueix tot el projecte, que està tot perforat per crear les circulacions i el moviment de l'aire, però el que ens interessa avui, que és com perdurarà això, la gràcia d'aquest projecte intenta prolongar el que hi havia, d'alguna manera. O sigui, en lloc d'inserir, intentant marcar les diferències entre el vell i el nou, el que procura, diguéssim, és que sigui transhistòric, que prossegueixi, diguem-ne, agafi una nova vida, transcendeixi aquesta condició històrica i el que anem afegint no sigui exageradament incompatible amb el que hi havia, que ens dona un valor i ens dona una memòria i, per tant, ens allarga enormement l'edifici. No sé quan perdurarà, però ja ha perdurat molt, no? Perquè l'hem aprofitat i hem aprofitat totes les seves qualitats, les que hem cregut que valien la pena, les que no, no. I, per tant, tot lo vell i tot lo nou queda entremesclat i de vegades no queda explícitament clar que és nou i que és vell, i així ens agradava fer-ho, no? Com en aquesta imatge que, bueno, pues la gent que hi entén sap diferenciar perfectament que els pilars són nous, però la majoria de gent poder no ho pot diferenciar, no? I, per tant, són edificis que d'alguna manera porten un temps incorporat i que el pots aprofitar. I de vegades aquest temps incorporat pot ser, com en l'anterior cas, un edifici que l'aprofites molt
De vegades no hi ha edifici, però sempre poden haver-hi preexistències que pots incorporar, que pots agafar el temps i pots, en el fons, allargar la vida o la sensació d'edifici més enrere de quan es va construir. I això seria el cas d'aquesta casa a Ullastret, a l'Empordà, que, malgrat pugui semblar en un moment donat poder una preexistència, no ho és massa. Això és una casa que ens vam trobar en el centre d'Ullastret. Tot Ullastret està construït en aquesta espècie de carrers tan bonics, sinuosos, amb pedra, tot construït amb pedra. De vegades són cases, de vegades són murs que separen de camps i jardins. I concretament aquests d'aquí a la dreta, aquests tres de l'esquerra, era la nostra parcel·la. Aquest mur era preexistent, però l'havíem de tirar a terra perquè urbanísticament ens obligaven a ampliar el carrer. Llavors, la idea del... Aquí es veu una mica com es separava el carrer. La idea del projecte és dir, bueno, no pot ser que perdem aquest mur, l'hem de tirar a terra i el tirarem, però aprofitarem, per una banda, tota la seva matèria interessant, que són aquestes pedres, i en el fons tot el temps incorporat que porten, i a la vegada intentarem no renunciar a la idea de mur que estructura tot el poble i que també ens connecta amb tot el preexistent i segurament també en aquest sentit ens ajudaria a perdurar. Per tant, a dalt és el mur que hi havia i a baix és la casa com quedaria. I es tracta d'una casa mur en aquest sentit, o sigui, una casa exageradament, tipològicament allargada, forçada, si tu vols, per aconseguir tancar tot el que el mur original tancava i això obligadíssim a una espècie de seqüència de sales que es van entrerelacionant i obliga a relacions curioses com passar per davant d'una habitació per anar a una altra o a travessar un porxo. I a partir d'aquí va sortir una mica el repte, no? Que és com fem, com rescatem un material, com ens relacionem amb els murs existents sense fer una rèplica falsa, diguéssim, d'un element anterior. Llavors, ens vam agafar el repte de construir un mur contemporani que seguís algunes de les propietats dels murs anteriors, o sigui, amb una única fulla, no amb aïllaments ni coses, tota una pasta barrejada que incorporava un vidre reciclat aïllant, que incorporava terra del lloc, que incorporava part de les pedres, que incorporava calç, bàsicament, i que posteriorment, creant aquesta massa, com aquest morter que ho lliga tot, com una pasta, no?, nosaltres col·locaríem estratègicament pedres allà on en volguéssim, on les volíem veure o on les podíem necessitar per raons tèrmiques, no?, per donar més massa a l'edifici. I el procés és aquest tan arcaic que va produir aquesta façana final. És un encofrat normal de formigó, com els que podem veure en qualsevol edifici, que l'haver-hi col·locat pedres al perímetre, després està repicat fins que fem aflorar aquesta pedra del mur original, però la resta tot és nou, no? I per dintre l'edifici, com s'entreveu a les finestres, ja tot serà llis, serà un formigó, diguéssim, com l'entenem a dia d'avui, no? Diguéssim, sense pedres ni d'això. I per tant, per fora tenim això, però per dintre tenim un altre llenguatge d'arquitectura on estaríem parlant de nou d'aquesta condició primordial. Jo vull viure bé, quina és la meva relació amb l'entorn, com visc, tot això es transforma com una espècie de gran porxo que es pot obrir tot i totes les peces miren a carrer, en el pati interior. Aquí estic jo dinant, comprovant que funciona. I res, aquesta seqüència com de galeries que es poden obrir i es tornen porxos, que circulen per davant de les habitacions amb aquest radicalisme. Tu també pots anar per fora i mantenir unes certes privacitats, però és així de bèstia. I tota aquesta massa, diguéssim, del mur que connecta de nou amb l'exterior, que és el que contextualitza amb l'entorn. Ara encara es veu molt blanc perquè la calç, quan comença, és blanca, però es tornarà fosc com els altres murs, perquè els altres també eren aglutinats amb calç. I, per tant, tant pel temps incorporat a les pedres com pel temps incorporat a tots els veïns, l'edifici
ja no sé quan perdurarà, però ja crec que ja incorpora molt, molt temps acumulat, no? I l'últim punt és sincronitzar, que vindria a dir, bueno, doncs igual que d'alguna manera en aquest projecte anterior ens sincronitzem amb el, amb la matèria que ens hem trobat o amb els, o amb l'estructura urbana veïna, de vegades ens hem de sincronitzar amb la vida directa, amb el present, amb el palpitar real, o sigui, no només podem mirar enrere. I aquest projecte té de bo que combina les dues. Per una banda, tindríem aquesta condició que ja es veu en aquesta imatge, això és també aquí a Barcelona, les Cristalleries Planell, era una antiga fàbrica on es produïa vidre. Hi ha una façana preexistent i tot l'edifici nou prolonga, diguéssim, en el sentit literal, el mateix sistema constructiu, però amb una versió contemporània, similar a coses que hem explicat, on l'estructura sempre defineix l'espai i està, a més, incorpora unes peces de vidre perquè per un tema d'una referència a la memòria de la fàbrica, etc. Però, bàsicament, ens trobem amb aquesta idea de donar continuïtat a una preexistència, que la preexistència no sigui un cadàver, sinó que treballi igual que treballa lo nou. Però el més particular, potser, d'aquest projecte és aquestes xemeneies que veieu sortir per allà dalt, i que té a veure amb aquesta sincronització amb la vida real, no? amb el respirar de l'edifici. Perquè el que li passa a aquest edifici, com la majoria, com ens passa ara, com ens passa ara aquí, és que hi ha molta gent que respira, que emet calor, per tant l'aire s'ha de renovar perquè tingui una certa qualitat, i a més a l'estiu, si emetem calor, hem de refrigerar l'aire perquè puja molt la temperatura. Això que normalment solucionem mecànicament, el repte d'aquest edifici és no fer-ho mecànicament, no? O sigui, solucionar-ho, que l'edifici ho solucioni per si mateix, que es sincronitzi amb el medi i amb el que està passant a dintre perquè això succeeixi sol. I això és l'invent d'aquestes xemeneies solars, que per qui no sàpiga com van, les xemeneies solars són sistemes que per captació solar tenen una primera capa transparent, el sol passa, s'escalfa perquè el sol col·lisiona amb una làmina negra, això es posa a 80-90 graus, allà dalt, eh? I entre aquestes dues pells l'aire calent, com que està calent, vol anar amunt, i a l'anar amunt arrossega, succiona tot l'aire de dintre i arriba en el moment màxim de màxima incidència solar, i per això les xemeneies tenen aquests angles. A l'estiu, que és quan més sol fa i més calor tenim i més volem ventilar, és quan aquest motor natural té més capacitat de funcionar. Per tant, és una redundància guai, no? Diguéssim, quan més em molestaria la calor, més sol fa, més motor natural tinc, més ventila. I arriba a ventilar 10 vegades el volum de l'edifici. Passa per uns patis, es bioclimatitza, coses com les que hem explicat abans, però d'alguna manera entendríem que l'edifici es sincronitza amb la preexistència, però es sincronitza també amb l'ús interior i es sincronitza amb el sol, no? D'alguna manera, el que està fent aquest artefacte, tot i que és fixa, és adaptar les necessitats variants de l'edifici al llarg de l'any, adaptar-ho a les condicions solars. I, per tant, a l'hivern ventila poc, i a l'hivern i a l'estiu progressivament va ventilant més fins que ho necessita més. I, per tant, ell sol regula, diguéssim, la quantitat de volum d'aire que necessita expulsar, ja sigui per salubritat o per calor. I, bueno, el sol representa que seguirà sortint cada dia o no, però creiem que quan et coordines amb aquestes constants, com el sol, doncs possiblement això pugui perdurar.